Bé, bona tarda. Bueno, molt content, sobretot perquè la nostra gent mereixia ja gaudir d'una victòria amb el quart partit que jugàvem aquí a casa. Teníem el deute amb el nou Congost d'oferir-los una victòria, perquè es parla molt d'altres camps, però diria que l'atmosfera que es viu aquí al nou Congost és difícil de trobar a la Lliga Endesa, i molt contents per oferir avui la primera victòria. A partir d'aquí, un partit que penso que l'afrontem bé. Comencem amb situacions que teníem parlades d'intentar estar preparats pel rebot ofensiu de Gran Canària, que és un... anaven líders, i suposo que continuen anant líders amb aquesta tasca del joc, i en evitar les situacions de joc a camp obert de Gran Canària, no? Jo crec que això, la primera part, ho fem molt bé, dominem el rebot defensiu, el qual sabíem que si érem capaços de dominar el rebot defensiu, nosaltres tindríem possibilitats i facilitat per jugar a camp obert, que també ens agrada molt, i trobar situacions d'avantatge, i així ha estat aquesta primera part, no? Jo crec que hem portat el ritme, i crec que, algunes situacions en les quals no hem controlat algunes pèrdues han fet que el resultat no fos diferent a aquesta primera part. I la segona part comencem amb la mateixa idea. Tenim algun problema amb la sortida de Balvin per tancar el nostre rebot defensiu, però crec que continuem estant sòlids, i sense treure-li cap mèrit a Gran Canària, però és evident que una altra vegada tenim que guanyar el partit un parell o tres de vegades. Sembla que ens fan 19 punts de pèrdua nostra, i molts d'aquests punts són de pèrdues que a vegades passen al partit, una o dues, però no tantes com hem tingut avui, en primera línia de passe, traient de fondo, traient de banda, anar botant la pilota, que amb ell els hi ha donat oxigen i els ha fet estar fins al final del partit competint. L'equip no s'ha desmuntat, i traiem una victòria important, la quarta victòria, en una lliga com la nostra, en la qual aquesta jornada mostra realment el que és la Lliga Endesa, no? Una lliga en la qual perd el Madrid, perd el Barça, perd l'Unicaja, perd el Gran Canària, una lliga molt, molt disputada, una lliga molt complicada, i una lliga en la qual cada partit és una lluita, i jo crec que per això, sense cap mena de dubte, està en Eurolliga, està a l'Eurocup, però com a Lliga Nacional, i ho diuen els equips que juguen a Europa, evidentment, no hi ha color en qualsevol altra lliga d'Europa. Aquí tothom, si no es posa les piles, perd amb tothom, i la lliga està fantàstica. Gus, una mica, enhorabuena por la victoria. Como dices, habéis tenido que hacer el partido varias veces. ¿Tiene más mérito todavía ganar a pesar de las pérdidas que hablas tú, de saques de banda, saques de fondo? ¿Le da más valor a la victoria? Bueno, digamos que no nos hemos descompuesto. También es cierto que estas pérdidas no han hecho que ellos nos pasaran en el marcador, o sea, han hecho que se acercaran o que casi nos empataran, pero no han hecho que se nos fueran por delante, y después siempre hemos tenido una respuesta en nuestro ataque, ¿no? Pero sí que es evidente que hemos estado mal en ese aspecto del juego, hemos estado muy mal y nos ha complicado la situación, pero bueno, el equipo ha estado bien, el equipo ha estado concentrado los 40 minutos y nos llevamos una victoria muy, muy importante. Marc. Sí. A falta de 3 minuts i mig per acabar el partit, em posen a ajudar amb un rebot que assegura la Jardina sota, amb el Lumber de pista, on tothom comença, se diu físic, molt, molt físic. Cap passada de més, les passades justes, el caminar just, tot molt com un metrònom, no? Per mi, no sé si per tu també és la millor notícia del partit, molt físic que ha sabut tenir l'equip avui per tancar el partit en els 3 últims. Sí, jo crec que els 3 últims minuts hem tingut ofici. Recuperem un jugador que amb això ens dona un salt de qualitat molt important. Avui una de les grans notícies és que per fi podem gaudir d'en Justin Dolman, que de vegades sembla que ens oblidem, o sembla que sigui poca cosa, no? Que el Justin hagi estat 2 mesos fora de les pistes, que avui el recuperem,
i veiem el que ens dona, i ens dona pues, això, ens dona aquesta pausa, ens dona aquest saber estar, ens dona pues, aquests 7 rebots que ha agafat, ens dona aquest 2-1, faltant un minut i mig, que pots dir que ho ha fet a càmera lenta, però és una situació que ens oxigena. Bueno, evidentment, si tenim el Justin som millors, però ja que estem amb aquest tema, pues, també, i ho he dit al vestidor, avui tenim un jugador com en Dragovic, que fa 0 punts, però que fa un tros de partit per l'equip. I aquest és el camí. Està sòlid en defensa, està sòlid amb el rebot, està sòlid passant la pilota i trobant bones opcions, i sumant per aconseguir la victòria de l'equip. No? Jo crec que això ens fa millors. Tenim una sèrie de referents, això és evident, i ho sap tothom, però necessitem de tothom per guanyar partits en aquesta competició. I ja no em vull oblidar tampoc, doncs, evidentment ho hem fet al vestidor, de donar-li les gràcies perquè ens ha ajudat molt en aquests 2 mesos a Bené, perquè bueno, ha fet una tasca per la que venia, una tasca fantàstica, de la que tots estem molt contents, però evidentment som al Manresa i les situacions són les que són, recuperem el Justin. Bueno, és una situació normal, el club ha treballat de forma immaculada amb aquest aspecte, i bueno, desitjar-li tota la sort del món en el seu futur. Eduard? Bé, una de les preguntes ja l'acaba de respondre, que era la de Bene, que en principi el no haver disputat partit d'avui ja m'imagino que donava una miqueta la mostra que ho acabava de definir, que no seguia, i l'altra, aquest equip cada cop es va ensamblant una miqueta més, o sigui, es van ajuntant les peces, Renfro va tardar a trobar-se, Tulson potser va tardar a trobar-se, ara ja es van trobant, ha entrat Dolman, encara li queda molt a l'equip, tenint en compte encara que també tenim gent lesionada, però encara li queda molt a l'equip per ser el màxim en res que volen, Joan Peñarroya. Bueno, portem 4 victòries, que no està gens malament. És evident que a vegades se'ns oblida, no? El Renfro arriba, falta una setmana per començar la Lliga, i arriba de jugar 30 partits en un mes i mig, en 50 dies, i necessita el seu temps. El Ryan pues, entra en una dinàmica també de setmanes i de lloc diferent a les que portàvem en els últims anys. El Dolman no el tenim, tenim que afegir canvis durant el camí. Tenim jugadors que no han participat i no han jugat amb la Lliga Endesa, i que ens estan fent millors i ens estan donant molta força per tirar els partits endavant. Evidentment, el que espero jo és que aquest equip sigui millor d'aquí 3 mesos del que és ara, no? Però anem a donar-li valor a que estem amb la 7a jornada, portem 4 victòries, i crec que jugant un bon bàsquet i assumint i afrontant que hem tingut problemes, i problemes importants que tots sabeu, i l'equip pues no s'ha queixat i ha tirat endavant, i el club ha treballat, i aquesta és la nostra idea, i bueno, pues toca seguir, gaudir de la victòria d'avui i preparar el següent partit, que és una pista facileta com és València. Jordi? Álvaro Muñoz va ser molt decisiu a Múrcia, després va ser molt decisiu, ell és el capità de l'equip. Què us aporta quan dins de la pista? Estic molt content per l'Álvaro, del qual parlem el partit de Múrcia, parlem el partit d'avui, però no parlem els 4 anteriors partits, que portava 0 de 14 triples. Jo crec que amb els jugadors que fan la feina, estiguin encertats o no estiguin encertats, els jugadors que treballen per l'equip, els jugadors que treballen igual, i això és el més difícil, tant si estan tenen encert com si no el tenen, i jo amb l'Álvaro estava molt tranquil, i a part li transmetíem amb ell, perquè ell estava fent bé la feina. Evidentment, necessitem que un tirador fiqui. Avui ha fallat els seus 2 primers triples, però després ens ha donat oxigen. Però no esperem una altra cosa de l'Álvaro, que agafi aquests tirs i que ens doni el que ens dona, primer com a capità, però sobretot com a jugador. Com a jugador pues, havia començat sense tindre encert, aquests 2 partits ha recuperat aquest encert, i evidentment, si anem recuperant jugadors i si hi ha jugadors que sumen, pues, tenim més opcions de guanyar partits.